todas las partidas, cuando duerma con la soledad, cuando se me cierren las salidas y la noche no me deje en paz, cuando sienta miedo del silencio, cuando cueste mantenerse en pie, cuando se revelen los recuerdos y me pongan contra la pared, resistiré erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel, y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Hola, sóc Andreu i volia comentar una mica la situació actual. Són uns dies molt difícils i pesats, enclaustrats a casa, però al final acabarem en aquest virus tocacollons. Companys i companyes de classe, vull donar-vos molts ànims, perquè tots junts vencerem el virus. Tots som part de la solució d'aquesta crisi. Tots hem d'estar units per a aconseguir el mateix objectiu, superar esta greu situació. Hem de resistir, aguantar i adaptar-nos al mode de vida indicat per les autoritats. No eixir de casa. I ho hem de fer per protegir els nostres majors i per tots aquelles persones que ja estan infectades, perquè tinguen els complets recursos i mitjans per a curar-se prompte. Aquesta crisi és una situació temporal, però tornarem a la normalitat sense cap mena de dubte i tornarem a ella molt prompte, si no baixem la guàrdia, si tots som responsables, si tenim civisme i humanitat i sobretot si som solidaris. Tinc moltes ganes de tornar a veure-vos, a tots, companys i companyes. Vos tire a tots de menys, però crec que ho aconseguirem més prompte del que pensem. D'ací no res ens veurem a l'escola. Aquest Covid-19 no ens ha de vèncer, sinó que ens farà més forts com a persones i com a societat. Yo me quedo en casa. ¿Para qué? Para prevenir este virus. Y para eso tenemos que quedarnos todos en casa. Y lo más importante es ser fuertes. Hola, classe. Espero que esteu bé. Sé que estareu avorrits, però sé que prompte això passarà i podrem tornar a jugar tots junts. Adeu. Amics, estes són les vistes des de ma casa, la Font Amarga. Mire i me recorde de l'excursió que fèrem en els escocesos. Ànim, tot passarà. Ánimo a todos, os echo de menos y yo me quedo en casa. Hola, jo em quedo a casa. Espero que les vostres famílies i vosaltres esteu bé. Ànim! Prompte tornarem a estar tots junts. Hola, companys. Igual que vosaltres, estic a casa. Un tant avorrit, però bueno, què s'ha de fer? Espero que estigueu tots bé. Tinc ganes de veure-vos altra volta. Tornar al col·le i reunir-nos tots. Tot passarà prompte, tranquils. Hola, bon dia. Tots junts derrotarem el coronavirus. Quedeu-se en casa. Jo me quedo en casa. Hola, companys. Jo me quedo en casa i tranquils que tot això passarà. Adeu! Tinc ganes de veure-vos. Adeu. Entre tots eixirem d'aquesta. Jo em quedo en casa. Yo me quedo en casa y espero veure-vos pronte y que tot esto se pase ràpid i poder tornar a veure-vos. Hola a tots i a totes, volia dir-vos que espero que esteu tots molt bé i que tinc ganes de tornar a l'escola per veure-vos i que tinguem que estar tranquils perquè tot eixirà bé. Hola a tots, sou con nosaltres, quedeu-se a casa.
Hola, soc Mar. Espero que esteu tots molt bé a casa. I encara que es faci pesat, d'ací no res segur no existeix cap cas de Covid-19. I de segur que d'ací no res ens trobem tots a l'escola. I recordeu, teniu que quedar-se en casa. Hola companys, espero que esteu tots bé. Vos tire de menys i espero que tot això passi prompte. Per a tornar a juntar-nos tots. Jo em quedo en casa, no us feixeig. Hola companys i companyes, com esteu? Espero que bé. Tranquils que tot això va passar. Jo tinc moltes ganes de tornar a l'escola, però per fer deure no, per divertir-me. I jo me quedo en casa. Adéu. Tinc ganes de veure-vos. Junts ho aconseguirem. Jo me quedo en casa. ¡Ànim! Cuando pierda todas las partidas, cuando duerma con la soledad, cuando se me cierren las salidas y la noche no me deje en paz, cuando sienta miedo del silencio, cuando cueste mantenerse en pie,